Clínica Dental Río. Una clínica familiar. Atención personalizada en todo tipo de especialidades. Atendemos urgencias. Financiación a medida. Ven a conocernos. Estamos en la Plaza de las Palmeras, justo enfrente del Ayuntamiento. Y recuerda, la primera visita es totalmente gratuita. Clínica Dental Río. Y sonríele a la vida. Sant Andreu de la Barca ha reunit al voltant de 200 persones a les portes de l'Ajuntament, responent així a la crida que s'ha fet perquè avui les ciutats d'arreu del país, entre elles Sant Andreu de la Barca, rebutgin de forma clara la violència LGTBI-fòbica. Un rebuig que ve donat arran l'assassinat del Samuel, un jove de 24 anys que va morir a causa de la pallissa que va rebre la Corunya. Javier Romero, membre de l'agrupació de joves de Sant Andreu de la Barca, ha demanat en la lectura del manifest que... Exigim justícia per en Samuel i desitgem que allò ja on sigui sentir l'escalfor dels nostres cors però sobretot... Assenyalem directament els partits ultradretes que blanquegen la LGTB-fòbia sota el fals discurs de la llibertat d'expressió. A tots ells els diem, mai pot parlar-se de llibertat d'expressió si amb ella es vulneren drets humans. En moments on les paraules li sortien trencades de dolor. Des de Sant Andreu ens dirigim a la família i amistats d'en Samuel per expressar les nostres condolències. L'entorn del jove assassinat considera que l'agressió hauria estat una agressió d'odi, en concret homòfoga. Avui ens reunim aquí per condemnar totes juntes els horribles fets que esdevingueren la passada matinada del 3 de juliol, quan el jove coronyès Samuel Muñiz va ser assassinat per un grup de persones al crit de Muerta al Maricón. La nit dels fets anava acompanyat de tres amigues, quan, per ensenyar-li un vídeo a una d'elles, un home del voltant va donar per suposat que l'estava gravant, motiu suficient com per acostar-se i començar a agredir-lo. Minuts després va tornar amb una decena de persones més i el van apallissar fins a matar-lo. Així ho expliquen les seves amigues i testimonis del voltant. Així s'ha acabat amb la vida d'una persona. Ara mateix no es descarta cap via d'investigació per part de la policia. La policia treballa de manera exhaustiva per poder esclarir els fets i practicar les detencions necessàries el més aviat possible. El delegat del govern a Galícia, José Miñones, ha dit que una vegada s'interrogui a tots els testimonis, es podrà saber si realment el crim és un crim homòfoc o no.